Aquest dissabte, 1 de juliol del 2017, ha tingut lloc la celebració del Club Bàsquet Esparreguera 3x3, bàsquet al carrer, a la cèntrica plaça del centre d'Esparreguera, una festa de caire esportiu que un any més ha esdevingut tot un èxit de participació. Ara sí, 30 segons al moment que entreu a l'enjot. Final. Cinc minuts i comencem la final sènior masculí. Home, per tu vas a baix bé, Fuerte, pitan falta la cohesión, por si cojones que me sacan, tocar la bola. Comencem en 5, 4, 3, 2, 1, som-hi! ¡Ganes, tapa, ganes! Mira, gané de titular. No ha jugado casi ningún partido y sale. ¡Míralo! Ganes. Van 3-0, ¿no?